i també s'ha lograt, sense segregació, és a dir, perquè moltes vegades, segons quin tipus d'activitats, dona la sensació que se'n segrega, que dius, en allà es fa tal cosa, en canvi, tot integrat en un mateix bloc. I un tercer element que volia destacar és que la festa major, a més, per lluir uns dies de festa, per passar-ho bé, etc., és un fet econòmic molt important per a la nostra població. La festa major cau en un moment de la temporada turística, que és un moment clau, que és un moment d'atracció. I per això la lluita i el treball, per això la felicitació del Departament de Cultura i Festes, perquè també entén que la festa major és un moment en què serveix per atraure persones i perquè hi hagi moltes altres persones que estan treballant per donar serveis que aquests dies justament puguin equilibrar els seus negocis. I també s'ha de pensar en aquest sentit, i m'estic referint des del que fa bocates, el que ven gelats o el que ven Coca-Coles. I per tant, la nostra festa major és una festa major molt popular, sempre ho ha estat i aquest any més que mai, però aquesta popularitat és evident que es transforma en llocs de treball i es transforma en més oportunitats pels negocis. I destacar que, evidentment, els 4 dies de focs, l'esforç que s'ha fet per mantenir aquests 4 dies de focs fa que el llistó com a concurs internacional se segueix mantenint. Aquí, per aquests 4 dies de focs, l'aposta de les empreses que es van presentar, que es va fer en el seu moment, ha estat encara més elevada que altres anys en quant a propostes de presentació per venir a Blanes. Per tant, vol dir que Blanes està en el punt de mira positiu de totes aquestes empreses perquè aposten cap al nostre concurs. Hi ha hagut capitals com Tarragona que ho han hagut de deixar-ho, i és una capital, i han hagut de deixar-ho i transformar el seu concurs en un dispar. I per tant aquí, amb l'esforç de tots, ho hem mantingut i per tant pensem que és un tema de dinamització econòmica i de ser capaços d'ajudar en aquesta temporada turística complicada que hi ha de primer ordre, i això cal destacar-ho. Com a novetat, una petita novetat que teníem reservada per l'últim moment perquè s'ha hagut de lligar a l'últim moment, volem anunciar també que enguany, aquest any, que és una demanda històrica i que intentarem aquest any a veure com es funciona, enguany hi haurà una línia d'autobús de retorn dels focs entre el centre, ara us diré des d'on, però no ben bé el centre, perquè al centre no s'hi pot arribar del tot, entre el centre fins a Masflorí. Aquesta serà una línia d'autobús que sortirà els dies de focs, és a dir, 24, 25, 26 i 27, de les 12 de la nit, sortirà a les 12 de la nit, sortirà de la rotonda que hi ha del Mercat, per dir-ho així, de la rotonda del Mercat, la zona del Mercat ambulatori, la rotonda del Mercat, sortirà en direcció d'Anselm Clavé, d'Anselm Clavé a la zona de Cala Guidó, de Cala Guidó a Mas Cremat i de Mas Cremat fins a Masflorí. És a dir, farà aquesta pujada que tenia molta demanda de persones que venien d'aquesta zona més elevada de la població, que el tema no era el problema de baixar, sinó el problema de pujar.